El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Xavier Pallarès, ha mostrat la seva preocupació perquè les dades de l'atur a l'Ebre es mantenen per sobre de la mitjana catalana. Precisament aquest va ser un dels temes que van tractar en el transcurs d'una reunió que Pallarès va mantindre aquest dilluns amb el president de la Generalitat. Artur Mas es va interessar pels diferents projectes de desenvolupament econòmic al territori i la creació de llocs de treball. Un dels punts de la reunió va ser el futur del sector del moble de la Sénia i l'oportunitat que representa el projecte BSN World per a les Terres de l'Ebre. Tenim unes dades que sempre estem una miqueta per damunt de la mitja. El president també estava preocupat, bàsicament, escolta, què passarà amb el sector del moble? Feia poc havia estat una reunió que havia estat precisament l'alcalde d'Amposta, el Manel Ferrer, a parlar també de temes de sanitat i de temes del municipi d'Amposta i clar, encara tenia allò de dir, què farem a la Sénia? Com veieu el tema del Barcelona World? Me'n podem aprofitar d'aquí baix de les Terres de l'Ebre? Podem, des del govern de la Generalitat, incidir per a que les empreses puguin anar a treballar al Barcelona World en la fase inicial i la gent jove i no tan jove? Esteu fent a Terres de l'Ebre formació per a que aquests joves puguin anar al tema del Barcelona World? Bàsicament, el president, el mal de cap que té a nivell de país, però també, evidentment, a nivell de territori del nostre territori ebrenc, és bàsicament les dades d'atur, perquè ens preocupen a tots i realment hi ha gent que pateix.